Avui fem un bacallà amb carbassó, tomàquet, tàperes i olives. Comencem la recepta fent un sofregit de ceba. Per tot seguit, sofregir el tomàquet triturat. Si ja teniu a la nevera una salsa de tomàquet feta, perfecte. Si voleu posar-hi un tomàquet de pot, bueno, a mi tan perfecte ja no em sembla, però això cadascú el que vulgui. El tema és que necessitem una salsa de tomàquet. Jo l'estic fent perquè en aquest cas ara mateix no en tinc. Llavors he sofregit la ceba i al cap d'un quart d'hora més o menys, quan la tingui amb aquest aspecte, hi afegiré el tomàquet triturat i ho deixaré coure entre 10 i 15 minuts. I aquí tenim el tomàquet ja cuit, el reservem i ens disposem a fer el carbassó. Com us deia, fem els carbassons a la planxa. Podem fer amb rodanxes o d'aquesta manera saltejats. Qualsevol de les dues maneres és bona. Això ho barrejarem amb la salsa de tomàquet, les olives i les tàperes. Hem fet el bacallà a la planxa i ara hem reunit tots els ingredients a la paella perquè faci un xup-xup i s'acabi d'amorosir el plat. Els carbassons, les tàperes i les olives. I aquí tenim aquest bacallà amb tomàquet, carbassó, olives i tàperes.